entramos. Con esta contraluz. ¿Hay alguien de algo? Sí, ahora tengo que se ha marchado por mañana y está igual que que la gente no se pueda sentar. Miren estos, perdone. Vamos a hacernos una foto que quieren ahora. Estem a 24 hores de lo que té que ser la gran festa del Partit Popular en aquestes eleccions europees. Tenim que convocar-nos tots a omplir la plaça de Bous, per a omplir la plaça de Bous d'il·lusió per al futur de la nostra comunitat i d'Espanya, per a omplir la plaça de Bous de crits en favor de Mariano Rajoy i del president Camps, i sobretot a omplir la plaça de Bous de ganes per a començar a construir una nova Espanya en ocupació, en benestar, en confiança en el futur i sobretot en capacitat de desenvolupar econòmicament una societat que està cap a la ruïna en Rodríguez Zapatero. Per tant, demà tenim esta gran convocatòria de l'esperança per al futur de la societat valenciana i convoque a tots els militants i a tots els simpatitzants del Partit Popular que demà de vespre estiguen així en la plaça de Bous, perquè aquestes eleccions europees ens juguem molt més que una representació en Europa. Ens juguem a començar a dir-li a Rodríguez Zapatero que per este camí anem a cap puesto, que volem canviar les polítiques i que volem que torni a Espanya també un govern popular com en la Comunitat Valenciana capaç de tornar al benestar, a la prosperitat i a la creació d'ocupació, que són els grans problemes en aquest moment de la societat valenciana i de la societat espanyola especialment. La previsió que tenim per a demà, com no pot ser d'una altra manera, és la d'omplir fins dalt, fins rebentar la plaça de Bous, però per això té que vindre tots els militants i simpatitzants del Partit Popular. Per tant, crec que ara és moment de convocar i demà serà moment de dir que l'èxit d'aquest míting ha sigut una realitat i que s'ha omplit d'il·lusió per al futur de la Comunitat Valenciana. Esperem omplir la plaça de Bous, però demà ho direm quan tinguem ja aquesta plaça de Bous plena, com dic, d'il·lusió i de ganes per a transformar Espanya. Està previst un escenari xicotet per a que puga cabre quanta més gent millor, un escenari a més en el que no se taparà gens de grades per a que puga vindre molta més gent, i després des de les 4 de la vesprà tindrem una festa en música, en vídeos i en participació de tota la gent per a que, com dic, demà siga una gran festa, la gran festa del Partit Popular, que volem que siga l'acte de campanya més important que aquestes eleccions europees s'ha celebrat en Espanya i per qualsevol partit polític. Moltes gràcies. Vinga. Gràcies. Gràcies. Gràcies.